Treballadores de Creu Roja preparaven aquest dimecres el centre a l'espera d'acollir persones que arriben de les costes espanyoles en busca de refugi. Aquest centre de la Garriga és un dels dos que hi ha a Catalunya que es dedica a l'acolliment d'emergències. Aquí, des de finals de març, s'atenen persones migrades que es troben en situació de vulnerabilitat i manca de suports socials, familiars i econòmics. Es tracta d'una primera acollida de prop d'un mes abans no trobin un nou destí. Són les persones que arriben a través de diferents elements, però a les costes de tot l'Estat, i que aquí en podem acollir, hi ha 46 places, són persones que venen sobretot del continent africà i que passen aquí els seus primers dies, que poden estar fins a un mes aproximadament, per tenir aquest repòs i aquestes cures primeres i aquesta veure cap on hem d'anar. Des que Creu Roja i l'entitat privada Sociohabitatge van posar en marxa aquest centre d'acollida el gener del 2020, s'hi ha atès famílies que estaven a l'espera de rebre asil polític, amb estades d'entre 3 i 6 mesos. Ara, a conseqüència del tancament de fronteres per la pandèmia, s'ha decidit redefinir el projecte i destinar l'habitatge al programa d'atenció humanitària a immigrants. Fins ara, per aquest centre hi ha passat una trentena de persones. Durant l'estada participen d'activitats lúdiques i formatives per aprendre la llengua i millorar les seves aptituds digitals. També es fa sessions per identificar menors i detectar possibles víctimes de tràfic de persones, mentre es facilita el contacte amb els seus familiars. Tot plegat a través d'un equip multidisciplinari format per professionals d'integració i treball social, a més de persones voluntàries de la Creu Roja. És un valor que tinguem un edifici com aquest aquí a la Garriga, un lloc d'acollida, un lloc que ens ensenya també que, doncs, bueno, com podem despertar aquesta solidaritat i aquests ajuts a través d'altres mecanismes, no? En aquests moments, el centre no està atenent a cap persona refugiada. Les treballadores resten a l'espera d'aquestes arribades, no programades, però sempre urgents.